5 to 10, so it's time to prepare, I think. Quan parlo de la preparació per l'Everest, jo diria que vaig començar-me a preparar quan tenia 3 anys, no? I vaig començar a sortir a muntanya, vaig començar a entrenar. I totes les hores d'entrenament durant tants anys que hi ha hagut fins avui han servit per això. Els 2 mesos abans de marxar a l'Everest han sigut els 2 mesos que he anat més a la meva vida. Le Sherpa, il l'appelle singe, monkey. You know people. You monkey. Jo crec que va ser el intentar acostar-se al màxim a l'estil alpí amb les condicions que hi havia. Very good. I will see if I can keep this pace. Today I feel so fucking slow. Please tell him that the wind is due to pick up. It's a bit windy up there. I'm feeling a shit. Kilian, I know it's not your fault, but everybody's a bit worried. Un projecte s'acaba bé quan et fa somiar molt més.